Papers, burilles, pintades i brossa mal dipositada són algunes de les infraccions de caràcter lleu que denunciarà l'ordenança de convivència. Comportaments com aquests a partir d'ara poden arribar a tenir sancions de fins a 750 euros. Pere Freixas ens parla d'aquesta nova ordenança. Durant l'any 2010 s'ha anat aplicant i s'han fet doncs, expedients. Recordo que se'n van fer uns dels primers de tots, quan encara estàvem a les beceroles de l'ordenança, que es van fer a la Serreta una colla de nanos que van arrencar plantes. Concretament va ser una colla de 14 nanos. Aquests nanos eren menors d'edat, varen passar la tramitació de l'expedient, va tardar més de 6 mesos, per tant va prescriure. Això va ser una primera experiència. Després hi ha hagut els altres que hi ha hagut el que s'ha sortit a la nota de premsa. Hi ha hagut guixades a les parets, enganxades de papers, orinar a la via pública, escopinades, caques dels gossos, sorolls, tota una sèrie de coses. I això és la primera vegada que s'ha fet l'expedient amb aquestes sancions que ara s'han anunciat. N'estem contents? Home, jo personalment no n'estic content pel que he dit abans, que a mi em sembla que és el resultat d'un petit fracàs. Jo estaria content que no hi haguessin ordenances o que hi hagués les mínimes possibles. El que passa que, segons els comportaments de la gent, que hi ha comportaments greus, incívics, doncs s'ha de ser contundent i aquest és el resultat. Però a banda de les sancions, també es comencen a buscar solucions per tal de millorar l'aspecte i estat del poble. Una d'elles, els treballs de la comunitat. Primer es posa una sanció econòmica. Aquesta sanció econòmica es dona dret que si vol substituir, si és lleu, hi ha lleu més greu i greu del tot. No, si és la lleu es pot donar l'oportunitat de fer treballs en benefici de la comunitat en lloc de pagar la sanció econòmica. Home, jo suposo que si és algun adult que sigui major d'edat pagarà per no passar la vergonya, diguem-ho així, de tenir que anar pel carrer anar desenganxant enganxines o netejant el que sigui. Però quan som menors d'edat, home, pot ser una bona lliçó, eh?